Hola, bon dia. A veure, de tots els temes que avui hem de tocar a la taula rodona, jo em vaig triar dos. Aquests dos són els conceptes bàsics i després el tema de cens o mostra, perquè des de la meva vessant, que és més aviat l'economia, normalment no es disposa de totes les dades, sinó només d'algunes petites observacions. Aleshores, jo només de tots aquells temes que volíem tocar aquest dematí em concentraré en aquests dos. I concretament, respecte dels conceptes bàsics, jo crec que la Mercè ha fet una revisió fins i tot de com ella creu que s'haurien de presentar en l'ensenyament. Jo n'he triat un, que és el concepte de risc, perquè m'agradaria també que sortíssim d'aquesta jornada amb alguna cosa nova, que no surt als llibres encara, però que sí que surt a la nostra vida diària. I per tant que pensem que en estadística també hi ha evolució, i aquest és un concepte que jo crec que s'hauria d'anar introduint a l'ensenyament. Després podem discutir quin seria el nivell en el qual se n'hauria d'anar parlant, però realment voldria treure aquesta bandera i dir, pensem que hem d'ensenyar mitjanes, hem d'ensenyar a utilitzar bé els gràfics, hem d'ensenyar diagrames de barres, però potser també hem de parlar d'aquest concepte que és el concepte de risc. I passaré una mica per sobre perquè tots entenguem a què m'estic referint. I després, sobre l'error mostral, va sorgir una mica la inquietud de saber quan una mostra és prou gran. Si em parlen de 400 enquestes o de 1.200 enquestes en una fitxa del diari, és això suficientment gran o petit? I aleshores, a mi m'agradaria presentar-vos avui una fórmula de capçalera perquè molt ràpidament puguem tenir idea de quin és l'error que tindrem, aquest més menys un tant per cent que després d'aquella mostra. És una fórmula que potser és difícil introduir-la en l'ensenyament perquè és difícil de poder-la justificar d'on ve i per què la podem fer servir, però en canvi pot ser una fórmula molt útil per anar per casa. Això són les dues coses sobre les quals jo vull parlar. Primer de tot, us voldria parlar del concepte de risc, anant una mica més enrere i dient-vos com nosaltres quantifiquem la incertesa. Aquí us he posat alguns exemples. Quina és la probabilitat d'èxit d'una operació de maluc? Això ho hem sentit aquesta darrera setmana. Quina és la probabilitat de que faci un bon dia diumenge? Parlem així sempre que parlem en positiu. Quina és la probabilitat d'aprovar un examen? Però quan aquesta incertesa nosaltres pensem que és una amenaça, aleshores canviem el llenguatge i diem: quin és el risc de patir un infart abans dels 40 anys? Quin és el risc de llau a una estació d'esquí? Quin és el risc d'inundació a París? Pensem, és el mateix concepte, però nosaltres hem canviat la paraula. Aleshores, el que jo us vull dir és que quan parlem del risc, sempre hem de saber que hi ha d'haver una possibilitat que allò que encara que sigui molt greu passi. I us he posat una foto perquè ho tingueu clar. És a dir, quan parlo d'inundació a París, molta gent pensa que no pot passar això. Doncs sí, us he posat una foto perquè veieu que París es va inundar l'any 1910 i es va tornar a inundar l'any 1920. I ara, amb això d'extrapolar les estadístiques, tothom té por que algun dia d'aquests París es tornarà a inundar. I les destrosses seran grans. Bé, doncs simplement us volia reflectir aquest fet de que en exemples senzills podem substituir indistintament la paraula risc i probabilitat. Parlar de la probabilitat de l'infart abans dels 40 anys, els mateixos exemples d'abans, inclús podem parlar de quina és la probabilitat que hi hagi un terratrèmol a Los Angeles abans de final d'any. Però en canvi, ja podem avançar una mica més. El concepte de risc relatiu és un concepte que no se'n parla en l'educació bàsica. Quan els estudiants arriben a la universitat i els intentem explicar què és el risc relatiu, doncs no saben el que és. El risc relatiu el que es fa és una proporció entre la probabilitat d'un esdeveniment, entre un grup exposat i un altre. I aquí és on comença la confusió, perquè al diari podem llegir frases com aquesta: els nens tenen més risc d'hipertensió que les nenes. I aquí gairebé estem parlant de probabilitat, Realment estem que hi ha més probabilitat en els nens que en les nenes. Però en canvi, fixeu-vos en aquesta frase, també recent, del diari, diu: si beus 6 cerveses, el risc d'accident es multiplica per 80. Això ja no és
probabilitat. La probabilitat no es multiplica per 80. El que es multiplica per 80 és el risc relatiu, el quocient entre les dues probabilitats. La probabilitat d'accident quan no veus o veus menys de 6 cerveses i la probabilitat d'accident quan veus 6 cerveses o més. I jo crec que aquest és un concepte i la forma d'utilitzar la paraula risc s'hauria de transmetre. Ara, clar, jo no puc dedicar-me massa estona, però podríem parlar de quina és la definició exacta de risc. Quan parlem de risc hem de combinar dues coses, el que és la probabilitat d'ocurrència i el que és aquesta pèrdua que sofrim amb aquest esdeveniment. Jo vull anar una mica més de pressa, però en realitat us voldria dir que sobre aquest concepte se'n parla poc i jo crec que se n'ha de parlar més. Perquè a dintre dels riscos hi ha com escales de valoració. Aquí us he posat des del que podria ser un risc petit, o sigui, perquè no es tracta de quina probabilitat d'ocurrència té, sinó de quines conseqüències té quan esdevé aquell fet. Són aquestes dues parts que han de jugar un paper simultani. I llavors aquí us n'he posat en les escales de tolerància al risc els que són assumibles, senzills, ordinaris, catastròfics i nuclears. I veuríeu el que és un risc petit és perdre una moneda, la pèrdua és molt petita. El petit accident domèstic també seria un risc petit. Un accident de cotxe és un risc que anomenem ordinari. Un catastròfic seria un huracà i un nuclear doncs, és un risc d'una gran explosió. També us he posat a continuació, quan li demanem a un adolescent que ens faci la seva escala de valoració, a mi m'agradaria que féssiu una prova, vosaltres que molts els que esteu més en contacte amb gent jove, no? L'assumible és deixar-se el boli a casa, el senzill era no portar els deures fets, perdre el mòbil ja és un risc ordinari. I aleshores vaig fer un sondeig que no té cap fiabilitat perquè va ser la persona adolescent més propera que és el meu fill. Li vaig dir, escolta tu, el risc catastròfic, i jo li vaig donar un exemple, va dir, no mare, el risc catastròfic és perdre el mòbil per tot el curs. I el risc nuclear és fer el ridícul, per ells. Ho dic perquè les escales de risc són una mica subjectives. Passo endavant i us explico que darrere de la mesura de risc el que s'ha d'explicar és el que és un quantil. S'ha d'explicar a través d'histogrames o a través d'alguna forma, jo crec que es pot transmetre el que és una distribució estadística i el que és un quantil, que és aquell valor que deixa una part de la població a un costat i una petita part a l'altre. Es pot explicar d'aquesta forma o bé es pot explicar a través de la funció de distribució, abans era amb la densitat, ara amb la distribució, buscant aquest punt. Jo tampoc m'he dedicat a veure com això verdaderament s'ha de transmetre a les diferents edats, però crec que ho hauríem de reconsiderar i serien uns deures que ens quedarien per avui. Les aplicacions en economia són moltes, jo avui no tinc temps de parlar de per què tot això s'utilitza en la nostra vida quotidiana, però sí que us voldria convèncer de que realment us estic parlant d'un concepte que no és una cosa que només la trobarem en determinades situacions, sinó que en economia s'utilitza per calcular preus d'assegurances, per finançar una empresa, per decidir com s'inverteix en borsa, també es fan servir aquestes mesures. I, per exemple, es fan servir mesures com aquesta per calcular riscos agregats, com pot ser el risc de tot un país. Quin és el risc de tot un país? Doncs per fer això es fa servir una cosa que es diu la prima de risc. I això no em podeu negar que està a tots els diaris, perquè la veritat és que si busques per internet amb el Google risc i diari, surt la prima de risc 50 vegades. Aquí ho podem explicar d'alguna manera, podem explicar el que és la mesura de risc per veure com s'utilitza el concepte i com s'utilitza amb aquesta finalitat. Jo aquí us he posat també una petita guia de com ho presentaria jo. Els governs emeten deute. S'agafa com a referència la rendibilitat del deute 10 anys, perquè es pot emetre deute a diferents horitzons. Es tria el país més solvent i és Alemanya. I a continuació es calcula la diferència entre la rendibilitat en el país concret que es vol analitzar i Alemanya. I aquest és el diferencial, precisament és la prima de risc. Això es pot quantificar amb números. Si el bo alemany es paga el 3% i l'espanyol el 5,4%, la prima de risc és la diferència multiplicada per 100, 240 punts. I això és el que valem que puja i baixa i que genera molta preocupació en els economistes i els nostres governants. A sota teniu una explicació, el que vol dir és que si invertim 10.000 euros en bo alemany, rebem 300 euros anualment, mentre que si invertim 10.000 euros en un bo espanyol en rebrem 540, per tant, rebrem 240 euros més a Espanya i pensem, home, però això és bo.
Sí, però el que passa és que ja tenim el risc de que Espanya faci fallida i no cobrem res. Darrere de tots aquests càlculs hi ha aquestes dues funcions de distribució i de fet hi ha una quantila, que és aquesta. Ho dic per explicar una miqueta com aquell concepte que he posat al començament acaba amb la prima de risc, que és el concepte habitual i quotidià que nosaltres manegem. Aquestes dues corbes correspondrien a un concepte que és com s'aniria venent el deute. Fixeu-vos que en l'eix horitzontal el que tenim seria el tipus d'interès multiplicat per 100 i en l'eix vertical seria el percentatge que nosaltres seríem capaços de vendre. Aleshores, si estiguéssim a Alemanya i oferíssim, és la ratlla blava, si estiguéssim a Alemanya amb un tipus d'interès molt petit ja aconseguiríem un 20% d'inversors que estarien interessats en nosaltres perquè veuen a Alemanya un bon refugi. I de seguida, ja només oferint un 3%, Alemanya aconsegueix col·locar el seu deute. El ven tot, el 3%, li resulta barat pel país emetre aquell deure. Per Espanya, la corba és més avall. Vol dir que necessita oferir un tipus d'interès més alt per convèncer els inversors que inverteixin a Espanya. Llavors, les diferències entre el moment en què aquesta corba toca el 100%, això és la prima de risc. No sé si us ha agradat que us expliqués així, jo realment he intentat fer un esforç també per veure com es pot explicar. Després aquí també podeu veure com ens veuen, perquè aquest número, que sembla un número que només surt als diaris, és com els inversors de fora d'Europa fins i tot veuen, i en cada moment veuen en quin país, quina és la seva prima, i decideixen invertir no en funció d'altres coses, sinó principalment també en funció d'aquesta. Bé, aquesta és la primera part. Deixeu-me dir també que això que he explicat, i ho he portat molt cap a l'economia, que és la meva especialitat, té a veure també amb aquestes gràfiques que els que hem portat els nens al pediatre, doncs segur que les hem vist. A mi m'agradaria que això formés part de l'alfabetització estadística, que els pares, quan anessin al pediatre, sabessin de què els estan parlant quan els ensenyen aquestes gràfiques. A l'esquerra no es veu gaire bé, però el que tenim és una gràfica on veiem pes, alçada i edat. Són tres variables, però en realitat estem veient distribucions bidimensionals i agafant només la marginal. Ho dic perquè el concepte que hi ha, el concepte de probabilitat que hi ha en aquestes gràfiques no és gens senzill i és per això que costa a vegades que una persona sense una formació entengui exactament què és el que se'ls ha de dir. A mi m'agradaria que féssiu l'exercici de pensar que què hi ha al darrere d'això? Hi ha una distribució bidimensional, pes i alçada, que evidentment es va movent conforme l'edat de la criatura va augmentant. I què és el que es representa verdaderament en aquestes gràfiques? En aquestes gràfiques s'agafa una edat concreta, s'agafa la marginal del pes o de l'edat i es visualitza en quin quantil, en quina situació es troba aquella criatura. A la dreta és més difícil perquè és una distribució condicionada. El que teniu a la dreta, a la part de baix, és un pes en relació amb l'alçada, però sense edat, sense tenir en compte l'edat. Per tant, aquí el que hem fet és agafar una marginal d'aquesta distribució bidimensional i també mirar les quantiles per trobar on està aquell nen o nena. Aquí he posat la dels nens i després la de les nenes és una mica diferent. Bé, doncs, el que jo voldria, i he estat aquests dies pensant-hi bastant, però no m'ha donat temps d'acabar de trobar un exemple, és que m'agradaria que això s'ensenyés a l'escola, aquest tipus de gràfica, però jo entenc que aquest exemple no és bo, no és bo i no sé gens de pedagogia, però segur que hi ha gent que diu parlar de pesos i alçades amb adolescents, doncs potser no són els millors exemples perquè estan en un moment on ells mateixos no els agrada potser parlar de la seva forma física. Però aleshores busquem, o m'agradaria que un dels altres reptes que sortís avui és buscar un exemple que fos molt semblant en aquest i que fos fàcil d'explicar i que realment fossin unes altres variables, però que poguéssim explicar això i ho poguéssim ensenyar com s'ha d'interpretar. Bé, ràpidament, només, la fórmula de capçalera. Escolteu, ja no em saltaré, però jo no em podia resistir avui a posar una fórmula. Aquesta és la fórmula que hi ha al darrere d'aquell error marginal de les enquestes quan ens diu el 23% pensa en això, més menys 5% o 3%. Jo us voldria explicar que aquesta fórmula 1 partit per rel d'n
va molt, molt bé per saber més o menys aproximadament, quin és l'error que podem esperar per una proporció, per un percentatge. Després us he posat una taula i podria entretenir-me una miqueta més amb aquestes correccions, agafant quina és la mida de la població que estem estudiant, N majúscula, i quina és la mida de la mostra que nosaltres estem utilitzant, que és N minúscula. Però el que jo us voldria dir és que la fórmula 1 partit per rel de N dona una idea molt aproximada d'aquelles enquestes, aquell nombre N d'enquestes, quin error o quin marge d'error ens estan donant. I perquè veieu que realment no és gaire, no es desvia gaire, al final us he posat una taula, que això es pot fer molt ràpidament amb Excel, anar veient que, què passa si la mostra és de 10, de 50, de 100, de 250, de 500, de 1.000, i fixeu-vos que quan estem en 1.000 i la població que estem estudiant és gran, estaríem al voltant d'un 3,2% d'error. Però és una fórmula que va bé perquè en recordar-se de l'altra, a mi, fins i tot a mi, que la faig servir, sempre m'ha costat, sempre tinc por de deixar-me alguna cosa, i en canvi, un partit per rel d'N és una cosa que ens la podem emportar a casa, i això seria el que us volia regalar per avui. Moltes gràcies. Bon dia, gràcies per haver vingut. Ja heu vist que jo, valorant el risc, he vingut, vingui a nit, i així no tinc problemes al tren, jo vinc de la banda de baix. I intuint el que anava a contar el Montse, vaig pensar que me'n venia millor a ir en el cotxe i no passa de res, he vingut i estic d'hora. No han arribat encara, per cert, dels meus companys, veritat? Val. Bé, a veure si aconseguís que en els 15 minuts contar una miqueta el que vull, encara que sigui anant una miqueta de pressa, i si de cas després en la, en el col·loqui que tinguem després hi haurà ocasió, el millor, de completar alguna cosa. Jo el primer que volia fer era mostrar una miqueta el meu disgust, entre cometes, perquè jo trobo que haguera sigut ben senzill parlar de l'any internacional de l'estadística i la probabilitat. Costava ben poc, i la veritat és que no han sigut gens amables aquestes persones, perquè en aquest cartel que munten i que compten les 14.000 definicions de la probabilitat, etcètera, etcètera, en un moment donat diuen que és la ciència de la incertesa. Anem a veure si aclarim. Això fins ara estava reservat per a la probabilitat, no dic jo que no, però no haguera costat tampoc massa coses, perquè si parlem de la, diguem-ne, de la presència quotidiana de l'estadística, la presència quotidiana de la probabilitat, jo crec que en es creix, és tant com la de l'estadística que no siga més. Per fer una prova, vaig agarrar l'altre dia, quan estava pensant en què faria, i vaig agarrar un mes del diari, en particular El País, i vaig veure paraules com probable, probablement, improbabilitat, etcètera, etcètera, el que teniu ahir, quantes vegades vaig eixir i les vaig contar. Me va ajudar el senyor Adobe, no penseu que és que ho he fet jo, me va ajudar el senyor Adobe, agarraves el diari, li posaves allò, buscava i tal, vol dir que hi haurà un cert error, però bueno, més o menys per a que se n'adoneu la quantitat de vegades que eix. La qüestió és que el problema és que el dia a dia, com bé sabeu, està farcit de probabilitat, des de, jo que sé, els concursos de la televisió, la probabilitat de alguns dels conceptes que fa un moment t'explicava, Montse, el, què sé jo, els xocs d'assar que ens envolten per tot arreu, les criatures que se xuen a cara o creu qui para taula o qui la lleva, com bé sabeu, o què sé jo, bueno, ara, per exemple, la moda esta de les cases d'apostes que s'anuncien en els samarretes de xuaus de futbol, que també això, en fi, ho deixem estar. La qüestió és que és un concepte que apareix molt a sovint, no sé això, i la gent pues, li fa front al concepte com bon home pot, que verdaderament no és massa, d'una manera massa bona en moltes ocasions. En un dels diaris que estava veient i que anava del mes aquell que vos he mostrat, en un moment donat presentava un anàlisi que havien fet, aquestes coses que anuncien en els, aquestes enquestes que fan de tant en tant per a veure la gent, i havien fet uno sobre quin era el nivell de coneixement científic en diferents països, crec que era d'arreu del món, i en particular venien a dir, cosa que no ens ha d'estranyar dissortadament, que la meitat dels espanyols no són capaços de citar un sol científic. I entre les preguntes que feien n'hi havia una directament relacionada amb la probabilitat, que és esta que teniu així, que venia a dir que, per cert, si la llegiu, paga la pena perquè la pregunteta i sobretot les respostes que donaven com emocionals també la cosa tenia gràcia, perquè venia a dir una malaltia hereditària i en tots els dies si un metge informa una parella de que segons l'anàlisi genètic una possibilitat entre quatre de tenir un fill en una malaltia hereditària, diu, què vol dir això? Diu, cada un dels quatre fills té el mateix risc de patir l'enfermedad. Diu, si els tres primers són sants, el quart tindrà la dolència,
si el primer té la malaltia, els altres tres no la tindran, diu, si sols tenen tres fills, ningú se verà afectat. Bé, la veritat és que allò era un enredro, sobretot perquè, a més, imagineu-vos que la família en qüestió haguera tingut la mala idea de tindre tres fills, o cinc i no quatre, com venia a dir ahir, però bé, això és una història. La qüestió és que, en qualsevol cas, és molt probable que si haguérem redactat una pregunta una miqueta més encertat o unes respostes una miqueta més que s'entengueren una miqueta millor, possiblement no haguera sigut molt millor el resultat en quant a percentatge per part dels espanyols. Això haguera sigut molt probable. La qüestió és que tot allò que toca l'aleatorietat o l'atzar a la gent la mereix molt, perquè allò de que passi alguna cosa imprevisible, la veritat és que ens afecta, i de fet, buscant una miqueta bibliografia per a fer tot això, hi ha una cosa que colpix molt als historiadors de la ciència, i és que, llis literalment perquè m'ho havia escrit així, una cosa que els crida molt l'atenció és que el desenvolupament conceptual de la probabilitat va començar molt tard. Vas començar al segle VI, per fixar una data, va ser aquella famosa correspondència entre Pascal i Fermat, quan el cavaller de Meret li pregunta sobre el xoc, etcètera, etcètera, i a partir d'ahí és quan la gent fixa una miqueta. Molt tard, si se para a compte de casa de l'assar, la gent, des que el món és món, li ha inquietat i li ha preocupat perquè els xocs d'assar que estan en l'origen s'han practicat de tota la vida, no és això. De fet, com a experiència quotidiana, la gent ha fet el que ha pogut i ha donat una resposta com ha pogut als problemes relacionats amb l'assar i, bueno, doncs tots sabem que de sempre i de tota la vida, la gent que fa història de tot això, doncs ja les societats primitives procuraven fer front a l'assar com podien, d'acord? I particularment el que feien era recurrir a algun tipus d'aleatorització per a respondre a determinades circumstàncies, a determinades situacions. I ho feien, sempre explicaven, han averiguat els que a això es dediquen per tres raons fonamentals. Diu, la primera era garantir la imparcialitat, la segona solia ser estalviar discussions i la tercera aconseguir l'ajut dels déus. En aquella època això s'estilava molt. El curiós és que, en fi, en un estudi recent d'aquests que fan els psicopedagògics, els que són tan aficionats, agarraren també un grup de xiquets i es diuen per què recorrien a les cançonetes aquestes que solíem tots hem emprat els xicotets, allò de per veure qui eixia o qui no eixia o qui i tal, i els preguntaven per què recorrien a aquestes cançonetes a l'hora de practicar xocs i tal, i les respostes eren grosso modo les mateixes, però així a ningú s'enfadava, així a tot el món estava content en si eixia o no eixia, etcètera, etcètera. Tots sabem que això de les cançonetes té trampa, que si la cantes més apressa o has comès en un altre lloc, però, en fi, això, mentre se'n donen i no se'n adonen, les criatures van fent camí i ni us enfaden, els xiquets se conformen i no passa res. El problema és que hi ha ocasions en què, quan tu erròniament aleatoritza, les complicacions o les repercussions poden ser importants. Total, en una cosa de criatures, si us n'adona que li estan fent trampa, per lo més que la cosa acaba en una pica baralla, però en altres circumstàncies pot ser més, la repercussió pot ser major. Dos o tres exemples al respecte, n'hi ha un treball que publicaran l'any 71, un estadístic, diu en Stephen Finberg, que és un dels pares de un gran cap dintre de l'estadística, i va publicar en Science un treball a compte d'un sorteig que havien fet per a la incorporació a files en els Estats Units. És un treball clàssic on el que feien era treien els 365 dies de l'any un a un per a veure com anaven els naixements corresponents, per a veure com s'incorporaven a files. El primer, el del dia 23 de maig, el segon, el del dia 15 de febrer, i així successivament en els 365 dies va fer un estudi i va arribar a la conclusió que allò no tenia absolutament res d'aleatori. Allò, amb les millors de les intencions, no havien aconseguit la uniformitat o una distribució equiprobable, que és el que diríem, entre tots els dies. No tots tenien la mateixa probabilitat d'haver eixit de la mateixa forma. Això, que fa passar en l'any 70, en l'any 97, no sé si recordeu, que és que en els diaris, la famosa rifa dels SDs de Cupo, que allò fou una cosa total. També una clavada de pata perquè s'empenyaren en fer allí una parafernàlia que no tocava quan s'haguera pogut fer més senzill. Però encara n'hi ha una més interessant, i és que això que teniu així són les bases d'un sorteig que va fer una caixa d'estalvis, quan existien les caixes d'estalvis,
Sí, sí, particularment allí baix al País Valencià no mos queda ja res. Per no dir mentira, queda una xicoteta caixa, que diu la caixa on tenient, però que està també, no sé com acabarà, perquè ja estan a veure quin partit col·loca no sé qui en la presidència i tal, o sigui que la cosa està per caure. Però bé, la cosa aguanta. La qüestió és que una caixa, una de les grans caixes de València, va fer una rifa per tots els que tenien el seu salari enviar-los a Marrakeix en un viatge d'estos que regalen i tal. Varen repetir exactament el mateix sistema que anys enrere havia provocat aquell escàndol en lo dels militars. Exactament el mateix. Tingueren sort perquè el notari que tenia que fer la rifa, que és un notari molt espavilat, per cert, perquè el conec i sé qui és, perquè va ser president del Consell Social de la nostra universitat i d'ahir me ve la cosa. Però bé, aquell home que tenia més coneixement que tot va dir no feu aquesta rifa, que això vos trauran els colors, i sobre la marxa va canviar les condicions i va fer una rifa bona i s'ha acabat. Bé cert que no tots els notaris són igual de listos. Això és una notícia publicada al País, no sé quin any, però ahí estarà, i diu que el Col·legi de Medi justifica que s'utilitza el mètode de pensar números per adjudicar els premis d'un sorteo. Diu, a veure, 5 números de l'1 al 100.000, diu, el 3, el 42 i el 53, i s'ha acabat. Diu, havia pensat en l'home i tal, vull dir que hi ha de tot en esta vida. Bé, com que jo volia passar, volia ajustar-me al test que m'havien donat, sí que volia fer només un xicotet comentari, és a dir, el concepte d'assar, que de fet ha estat anomenat i així les dues que m'han precedit, tant Montse com Mercè, és un concepte que la gent s'ocupa d'ells, filòsofs, científics i tot tipus de gent des de fa moltíssims anys. I en contra del que puga parer, la gent s'ha mostrat sempre més contrari al contrari d'assar que no passa a favor. És a dir, sempre ha pensat que l'assar no existeix. La majoria han pensat que l'assar no existeix i que en realitat l'assar l'únic que amagava era un desconeixement per la nostra part de les causes que estaven provocant el fenomen. Que si un era capaç de controlar un fenomen adequadament, hauria de poder donar resposta a què és el que anava a passar. I això ha sigut, la majoria de la gent ha pensat això, però gent, escolteu, vos parlo de gent com Kepler, que diu l'assar és un ídol, un abús del tot poderós, o l'assar és sols ignorància de les connexions dels fenòmens, Laplace. O, per exemple, Darwin, que diu que l'assar ocasiona variacions entre els individus, no és cert, però fent-lo servir, reconeguem la nostra ignorància de les causes rellevants. O la més famosa de totes, per qui la va dir, i per metafòrica, aquella famosa de Déu no xuga els daus, que la va dir Einstein, com bé sabeu. Einstein no sabia, entonces, que en realitat sí que xugava, però que els daus eren microscòpics, perquè la teoria quàntica, que és un poc els que han vengut en ajut nostre, per així a dir-ho, estos sí que mantenen que l'assar és una cosa autològica i que està ahí perquè ha d'estar i subllau rere de tot. De fet, jo trobo que no si no vas en esta mateixa sala, en alguna que està així a prop, en algú d'estos, en l'any 2008, Ramon Lapiedra i Lluís García Sevilla, tots dos membres de l'IEC, varen convocar una trobada que se deia Realisme i determinisme a l'empara del que diu la teoria quàntica, i quan la convocaven, Ramon Lapiedra escrivia alguna cosa com a dir, cada volta que el món macroscopi aduc en la vida quotidiana l'assar és present, de quin tipus d'assar es tracta? És un assar d'efectes merament pràctics, resultats de la nostra ignorància, dels antecedents realment presents, o és un atzar ontològic com és en el cas quàntic. Vull dir que és un tema que, malgrat que sembla que es comença a caure del costat de l'existència de l'atzar, està constantment en discussió i encara avui en dia ho està. I només per acabar en aquesta primera part, volia fer-vos una xicoteta reflexió de què és el que fem els docents, he de dir dos minuts tan sols, sí? Bé, vos ho conté ràpidament. Què és el que fem els docents en aquesta història de l'assar? O millor dit, de què parlem o de què no parlem? La veritat és que jo, que dono classe de probabilitat en el grau de matemàtiques, me limito a arribar allí a dir-los que la probabilitat serveix per a fer front a la incertesa, que arriba un senyor que li diuen Kolmogorov que va donar una axiomàtica, que això se contrapon al determinisme i a partir d'ahí fem camí. Un company de la universitat, el professor Barona, va escriure un article en un diari local i dia que la Universitat Espanyola i també l'ensenyança secundària siguen ensenyant una ciència i una tecnologia sin història, sin passat i sin raïces socials.
Así explicadas, la ciencia y la tecnología se presentan como un saber indiscutible o dogmático. Y eso ve pasant desde que yo doné clases, que no os digo los años que fa, para que no os imagineu lo bel que soc, tot i que se veu. Bé, rápidamente. Yo volía también haber parlat, pero lamento haber sabut controlar tan mal el temps. Yo volía haber mostrat, bueno, eso era per a veure que posiblemente si saben controlar el azar, a lo mejor es de ver es que no existéis, todo es cuestión de controlarlo. Estos son unos que casi desbanquen al casino de Londres a base de, bueno, pues de saber cómo hicía la bola, etcétera, etcétera, en la ruleta. Bé, yo volía haber contado también alguna cosa de mentides estadísticas, pero desde la perspectiva de mitjans de comunicación. Permeteu-me només que vos, como han hablado de percentils fa un momento, voy a contaros una coseta de percentils. Así, el ejemplo de percentils era, per un lloc, algunos es maltracten y es maleixen, la idea era, hauria de veure, o sea, la idea era que verem, ¿vas a hacer gran? No sé si ha invitado. La pequeña empresa para la que empecé a trabajar es ahora el principal asesor financiero del príncipe Nasir. ¿Sabes lo que significa? Es como si... como si alguien hubiera puesto un cajero automático en nuestro jardín. Solo una pregunta. ¿Te parece lícito aprovecharte de la muerte de nuestro hijo? Vete a la mierda. Vete a la mierda. Le cambié los pañales y le puse pomada en las erupciones. Le llevé a los chequeos médicos. Me preocupé de los puñeteros percentiles. Lo de los percentiles. Pero altres lo que fan es que es maltracto. Este no me es malaït, pero mireu, en eso acabaré. Publicat en El País, arran de voler contar com creixem els espanyols o com creixien, com, etcètera, etcètera. I dia. Llegiu-ho vosaltres mateixa. Diu, de cada 150 tenen eixa altura. No és que és menor igual, sinó que 50 tenen eixa altura. Vol dir que és que esteu així, la meitat me diríeu això i l'altra meitat no me diríeu, me diríeu el que ens donava la gana. Però no sé si imagineu el que això podia ser. Bueno, vaig a deixar-ho així, en tot cas, si hi ha ocasió, tornem sobre en la discussió perquè hi ha alguna coseta que podia ser d'interès i us agrada. Deixem així, vale? Bé, jo m'he centrat en alguns dels temes que ens van proposar i l'inconvenient de ser el tercer és que alguns ja me'ls han trepitjat, però això té l'avantatge de què voldrà dir que realment eren encertats i els passaré una mica més ràpid, els mencionaré. I m'he centrat bàsicament en dues qüestions: quins són els conceptes bàsics i com els hem de posar en el context de la vida real, i després el tema de quins són els agents de l'alfabetització estadística, que aquest és més filosòfic d'alguna manera i potser en el debat el podrem estirar més. Però de moment, els conceptes bàsics. Jo diria que els conceptes bàsics en l'estadística són molt pocs i són molt bàsics, però no són gens fàcils. I amb això una mica vaig amb la línia del que deia el Paco Montes fa un moment, de dir les idees nucli de la probabilitat són idees que han aparegut molt tard a la història, i els que creiem una mica en l'anàlisi genètica de l'educació, no sé exactament com es diu, fa anys que no faig servir aquest vocabulari, però creiem que realment la història és un bon predictor de la dificultat dels conceptes, i si la probabilitat no apareix fins tan tard és perquè és molt difícil, és molt més difícil que el càlcul infinitesimal, per exemple. Però bueno, això ja en parlarem després. Llavors, els conceptes bàsics per mi són aquests: la mitjana. La mitjana s'ha d'explicar molt bé, i s'ha d'explicar molt bé quan serveix i quan no serveix, i s'ha d'entendre molt clarament, després posaré algun exemple, que en situacions d'asimetria la mitjana és un desastre. I això s'ha de dir, perquè si no, no s'entén. La dispersió i les cues, aquí potser no hi entraré tant, però també és un tema, és més fàcil potser de trobar exemples, i ja s'ha mencionat un abans, això, els quantils, les cues de les distribucions, la importància que tenen. Jo crec que aquestes idees s'han d'entrar als percentatges. La correlació, la regressió, la causalitat, ja ha sortit algun exemple molt bo abans amb la Montse, ara no sé si amb la Montse o amb la... però em poseu algun exemple senzill. La lectura de gràfics també ha sortit, però jo en tinc algun que és espectacular, no us el perdeu.
I el tema de la inferència, que una mica em lliga amb el que parlava el Paco abans, de dir, bueno, hem d'ensenyar probabilitat. Jo tinc molt clar que alguna cosa és l'estadística que en diem estadística descriptiva, o que ara se'n diu anàlisi de dades, diguem-ne com ho digueu, és un tema concret i difícil, perquè en el fons tot això que estic dient fins aquí no ha entrat encara en la inferència, però que per ell mateix té molta importància. Entrar en primària, jo crec que segur que no, però no ho sé, pot haver-hi opinions diferents aquí, vaig una mica provocar directament. Però fins i tot en secundària, entrar en la inferència, que vol dir introduir la probabilitat, a més de les dades, introduir la probabilitat, que és la que fabrica el model i és la que permet que a partir de les dades tu puguis dir alguna cosa de la població, sense model no hi ha població, i per tant el model és probabilitat i és abstracte. Jo no fa molts anys que vaig fer classes a secundària i a primària no l'he fet mai, però jo us puc dir, jo vaig estar molts anys fent classe a primer i segon de carrera, a la Universitat Pompeu Fabra, estudiants d'Economia i Administració de Preses, estudiants espavilats, per dir-ho així, d'un nivell altet. Explicar probabilitat a segon curs d'Economia de la Pompeu Fabra és molt difícil. Val? A secundària, no ho sé, jo ho trobaria molt més difícil, vosaltres en sabeu i podeu opinar, però discutim-ne d'això. Arribar a la inferència, al tanto, vol dir introduir la probabilitat, però no només la probabilitat, sinó després lligar-la amb les dades per contrastar el model i fer estimacions dels paràmetres del model. Això no és gens fàcil. Ho sabeu segurament, però jo ho deixo aquí. Parlaré una mica també. En tot cas, segur que tots aquests exemples es poden contextualitzar a la vida pública i crec que és com s'han d'ensenyar, i per això els exemples que jo he buscat expressament una mica. Suposo que també hi afecta el fet que últimament em dedico més a l'estadística pública, a l'estadística oficial, i encara això se m'exagera una mica. Podeu trobar dades a l'IDESCAT, de tant en tant faré una mica de propaganda a l'IDESCAT perquè és el que em toca. Un exemple dels percentatges, ara no sé si estic amb l'ordre aquí dit abans, però comencem amb els percentatges. Els percentatges, després, les probabilitats al final són percentatges que expressen fraccions, no tots els percentatges són d'aquesta mena, o almenys no, evidentment, però bueno, he agafat aquest exemple perquè em sembla interessant d'analitzar. L'enquesta de població activa, més o menys ho coneixeu, és l'enquesta que es fa, es publica trimestralment, de fet és una enquesta que es fa contínuament, però trimestralment es publiquen els resultats i es diu la taxa d'atur, la taxa d'activitat, és autodeclarada, és la gent que diu jo estic buscant feina, i si està buscant feina doncs ja és actiu, i si és actiu pot estar aturat o no. I es diu molt la frase aquesta, no? L'atur arriba al 50% en el col·lectiu de 16 a 24 anys. Immediatament la gent diu la meitat dels joves estan aturats. Bueno, són aquests percentatges els que hem d'explicar bé. Els percentatges sempre tenen un total. Quan es diu el 50%, de què es parla? Es parla dels joves de 16 a 24 anys actius, és a dir, que diuen que busquen treball, i d'aquest la meitat estan aturats. De fet, si busqueu les xifres, i les trobareu a la web de l'IDESCAT, per suposat, veureu que què passa amb els joves de 16 a 24 anys, a grans trets, i és bastant exacte, la meitat no són actius. Doncs per què? Doncs perquè estan estudiant, o perquè no volen treballar, perquè viuen dels pares, o no sé quins són els motius, aquí no surten en aquesta enquesta. La meitat no són actius, no volen treballar. Dels que volen treballar, i aquestes probabilitats relatives, en diríem, o percentatges d'una part de la població, són difícils d'entendre. I aquí ara no podríem entrar-hi també, perquè això ens portaria a parlar de probabilitats condicionals i de terme de Bayes i aquestes coses que són molt interessants, però a mi m'ha semblat que aquí, amb el poc temps i amb l'interès que focalitzem, només valia la pena subratllar això. Quan parlem de percentatge sempre hi ha un total i quasi sempre trobarem molts exemples en els diaris en què s'interpreta malament i es llegeix malament el total. Una cosa tan senzilla com aquesta, em direu, no cal gaire matemàtiques, però és un tema important. Aquí hi ha les xifres, sí. Les mitjanes ja ha sortit el pollastre, el zapatero, el teorema zapatero, bueno, són coses que... Són exemples que sempre van bé de refrescar, per indicar que la mitjana, el tanto, les mitjanes s'han d'explicar bé, La meitat està per sota del promig, sí,
la meitat estan per sota del formí, sempre sí o no. Aquí és quan entro ja amb el tema de la simetria i l'asimetria, que aquí no cal que ho expliqui molt perquè tots en som molt conscients, però que jo penso que és molt, molt, molt important. Perquè en els casos de simetria, gairebé tothom té més cames que la mitjana, perquè és molt asimètrica la distribució, les quantitats monetàries i les magnituds econòmics ja les fem servir molt en els exemples quan fem docència, però jo potser més perquè feia classe economistes i gent de ciència política, llavors els exemples fàcilment te'n vas a buscar magnituds econòmiques o monetàries. Gairebé sempre són asimètriques, són positives i asimètriques, i per tant el tanto, perquè la mitjana aquí ens enganyarà. Bueno, jo tenia altres exemples, però aquest és més recent i m'ha fet gràcia aportar-lo aquí. Això és de la revista alemana Der Spiegel. Segons m'han dit, la traducció d'aquest títol seria la trampa de la pobresa, a on amaguen els seus diners els països de l'Europa en crisi, més o menys. I en el dibuix no s'aprecia molt, però hi ha un grec, no sé per què es veu que és grec, ara que ho dic, però se suposa que és un grec que va amb un asa carregat d'un feix de diners, aquí no es veu gaire, però això són en les saques i porta un feix de diners, amb el paraigües de la Unió Europea, i aleshores jo no he trobat exactament l'exemplar alemany, entre altres coses no l'he buscat perquè tampoc l'he entès, però hi ha una web francesa, que és el que hi ha a l'esquerra, que explica l'article aquest i explica d'on surten les dades, i tot això ve d'un... Aquí es veurà més, després us ensenyo els gràfics. Això ve d'un estudi del Banc Central Europeu que recull dades dels bancs nacionals i... Com vaig? 8 minuts, va, encara. Recull dades dels bancs nacionals, hi ha el PDF i tot això, o sigui que les dades es poden trobar, i parla del patrimoni de les persones, potser les famílies, no acaba de quedar molt clar, però deuen ser famílies, perquè el patrimoni sol ser una mesura de família més que de persones, però el patrimoni dels alemans, dels grecs, dels espanyols i de més del patrimoni personal de les persones d'aquest país. I compara els patrimonis fent servir la mediana i fent servir la mitjana. I és bastant interessant l'anàlisi. No m'hi entendré molt perquè suposo que ho entendreu fàcilment. Si mirem el patrimoni mitjà, que potser és el que primer miraríem d'una manera més immediata, repeteixo, la distribució asimètrica, la mitjana, no l'hauríem de fer servir gaire. Però si el patrimoni mitjà, com l'explicaríem? Home, si ajuntéssim tot el patrimoni i el repartíssim per igual entre tots els habitants, això ho pot dir un matemàtic, però no gaire més gent es pot imaginar que agafem tot el patrimoni del país i el repartim. He fet una estadística, si no t'acostes aquí, no sé si ho gaire de salva. Gràcies. Doncs ho farem més així, però és que és una mica incòmode això de la pantalla. Si fem el patrimoni mitjà, què tenim? Tenim el que veieu aquí, Grècia queda per sota amb 147.000 euros, Alemanya queda per sobre, Espanya queda molt per sobre, el patrimoni mitjà. Bueno, és així. Si fem el patrimoni mitjà, aquí tenim Alemanya per sota de Grècia. És a dir, si mirem la meitat dels alemans, el seu patrimoni, la meitat inferior, hi ha una diferència bastant impressionant, 51.000. Clar, això, l'Spiegel ho aprofita i diu, doncs això, fixa't tu com viuen els grecs i els espanyols a costa del Banc Central Europeu. Jo crec que és una discussió interessantíssima, la comparar. I aquí, a la web, hi ha aquesta mena de gràfic interactiu que pots senyalar què vols comparar, les medianes o les mitjanes, o fins i tot el percentatge de propietaris. I aquí està el truc una mica, no? Qui és propietari, qui viu a lloguer i, per tant, com li comptes el patrimoni. Doncs està bé, és un exemple molt interessant, però si després podeu recollir la URL, doncs la podreu analitzar. Aquest és un exemple que et portava jo, però ja n'ha sortit algun altre més interessant d'aquestes correlacions espúries, de dir, si comparem la relació que hi ha entre el consum de begudes alcohòliques i el nombre de naixements a Espanya, doncs hi ha una correlació superalta, no? Evidentment aquí el temps està amagat, no hi és, però aquest ja crec que no val la pena. Aquest sí, la lectura de gràfics, aquest no me'l puc passar, no sé si l'havíeu vist, però aquest és espectacular. El sistema bolivariano de comunicación e información
fa uns mesos va informar sobre el resultat de les eleccions que va haver-hi a Venezuela. Qui va guanyar? Ho veieu, és evident. Per quan va guanyar? Es llegeix el 49.07, el 50.66. Clar, potser els colors no es veuen gaire, no? Però aquí veieu la comparació aquesta. I ara que la lectura de gràfics s'ha d'ensenyar en el sentit que es deia abans, que d'utilitzar-ho com a eina per investigar, per analitzar, per explicar, però també s'ha de fer servir en el sentit de dir no ens deixem enganyar, ensenyem als nostres estudiants, i jo crec que això sí que és molt important, tant a primària com a secundària, ensenyem a que no els enganyi, que no els enganyi tampoc la televisió, però això no ens toca a nosaltres, perquè no els enganyin els gràfics, perquè bueno, em sembla que és prou clar. Respecte als gràfics, també, quan vaig veure que sortia el Gapminder en alguna de les presentacions, he de reconèixer que vaig reaccionar i vaig dir, eps, al tanto, a l'IDESCAT tenim aquest tipus de gràfics, 2 minuts, ja vaig acabant, perquè la segona part la deixarem per més tard. Aquest tipus de gràfics els tenim a l'IDESCAT, podeu anar a analitzar aquest tipus de gràfics en les dades de l'IDESCAT en el Public Data Explorer, si us interessa després us explico més com arribar-hi, però està aplicat sobre municipis de Catalunya i això crec que també us dona una eina didàctica interessant. Esclar, aquest tipus de gràfics són molt espectaculars, perquè abans s'ha comentat, però volia subratllar un aspecte. Nosaltres són fins a 6 variables les que estem representant aquí, perquè tenim el temps per una banda amb aquest slider o no sé com dir-ho ara, aquest cursor que podem córrer és el temps, com en diuen? Ascensor, el temps, tenim els dos eixos, vertical i horitzontal, a més amb les escales logarítmiques i demés, tenim el color dels discos i tenim el tamany dels discos, i ho he dit tot, crec que són aquestes 5 variables que tenim representades en un sol gràfic d'una manera molt dinàmica i molt això. En aquest cas aquí he agafat un exemple, però en podem agafar altres exemples, i en la web de l'IDESCAT està bastant ben explicat com fer-ho servir, fins i tot si voleu vosaltres posar les vostres dades també s'explica com es pot fer. Jo crec que és una eina que val la pena. No tinc molt més temps i llavors entraríem a la inferència. Ja he fet una mica reflexions abans de dir, hem d'ensenyar inferència a primària, a secundària. Jo m'agradaria que se'n parlés una mica perquè ho trobo, repeteixo, ja ho he dit abans, si vaig trobar molt difícil ensenyar-ho a segon de carrera i estudiants, diguem, espavilarets, ho trobaria molt difícil si algú es proposés ensenyar inferència. Ara, què podem fer? Explicar algunes coses. Jo volia portar aquí la regla que ja us ha explicat la Montse Guillén, la regla per calcular el marge d'error, la meitat de l'interval de confiança. Però bueno, està bé, això vol dir que realment és una bona idea la que havia tingut. L'altra cosa que, per exemple, s'ha d'explicar bé, jo crec que ensenyar inferència no, però explicar, a interpretar les enquestes i a interpretar aquest marge d'error i sobretot la idea de que una enquesta sempre té incertesa i que és inevitable i que coses com dir, bueno, escolta'm, si tu estàs parlant del 75,3% dels botiguers enquestats, és correcte, però si tu estàs fent una estimació i estàs parlant de tota la població, no em parlis del 66,87%, perquè estàs reconeixent que hi ha un més o menys 4,5 de marge d'error, després estàs donant 2 decimals en el percentatge de no sé quins comerços de Barcelona que fan alguna cosa. Però per aquí sí que jo crec que s'hi pot entrar i que val la pena entrar-hi, a interpretar les enquestes, perquè això cada vegada en veiem més, i per tant interpretar el marge d'error, explicar la incertesa inherent a qualsevol enquesta, aquí sí que jo hi entraria i molt a fons, els agents de l'alfabetització, i amb això acabo, ja dic, en podem parlar després potser més en el debat o potser hi haurà altres intervencions que afegiran informació. Esclar, aquí tots som matemàtics, la majoria dels que estem aquí, i tots els que estem a la taula, jo soc matemàtic, a mi m'agraden les matemàtiques, m'agrada la probabilitat, segurament he disfrutat més allò intel·lectualment, personalment, treballant i estudiant i investigant probabilitat que amb estadística, ho he de dir així. Però estem parlant ara d'estadística. I quan parlem d'estadística estem parlant d'alguna cosa més que de matemàtiques. I la prova és l'estadística on viu. Doncs quan parlem d'estadística estem parlant de moltes disciplines
que són estadística i que no són matemàtiques, que utilitzen les matemàtiques com una eina amb una part, a la part més diferencial, a la part del que sigui, però que no podem dir que estiguin dintre les matemàtiques. I això és un problema que ens trobem, crec, en l'ensenyament a primària i secundària. L'estadística està molt en mans de les matemàtiques i això és una limitació, entre altres coses, perquè els profes de matemàtiques no teniu temps per ensenyar-ho tot i, per tant, heu de dedicar aquest temps a l'estadística i no podeu dedicar-ho a tots els aspectes de l'estadística. Però crec que aquí la discussió ha de ser interessant i rica. Moltes matèries s'haurien d'involucrar en l'alfabetització estadística, les naturals, les socials, l'economia, etc. I aquí hi ha una frase que ja he demanat permís al director del CREAMAT per dir-la. Hi ha un CREAMAT que fa molt bona feina i tots el coneixeu i no seré jo ara qui ho hagi d'explicar. Hauria d'existir un CREASTAT? Potser sí que ens hauríem de plantejar. La Societat Catalana d'Estadística hauria d'impulsar un CREASTAT? És una pregunta que la deixo aquí. Per part de l'IDESCAT, sapigueu, molts ho sabeu, però els que no, sisplau, pregunteu-me o investigueu. A la web de l'IDESCAT tenim un apartat que és l'aprenent estadística, que segurament admet crítiques i millores i demés, doncs seran ben rebudes, però el que fa falta és que ho feu servir. Hi ha, des de fa temps, la versió de secundària, i no he posat perquè no baixa això, però des de fa no tant temps també hi ha la versió de primària. Està farcit d'exercicis, d'exemples, de gràfics, de recursos que poden ser molt útils i us animem a que els feu servir. I amb això de moment acabo aquí. Una altra vegada amb vosaltres. Doncs bé, anem una miqueta tard, intentaré ser ràpida i després, doncs, bueno, en el debat, després de la pausa, doncs, podrem discutir altres temes. Jo abordaré com a ponent una mica sobre què entenem sobre l'alfabetització estadística i sobretot quin rol pot jugar la Societat Catalana d'Estadística. En principi, aquí s'ha doncs, estat parlant si l'estadística, si la probabilitat, si les matemàtiques. Jo sí que sóc una defensora de que l'estadística és una disciplina per ella mateixa, és una disciplina, diguem-ne, que utilitza les matemàtiques i utilitza la probabilitat perquè són les seves eines, però és una disciplina com a tal que actualment, diguem-ne, té vida pròpia perquè integra moltes més coses que no pas la part purament quantitativa, no? Integra, podríem dir, les maneres raonables de pensar, d'estructurar i de fer front a la incertesa i s'ha doncs, d'entendre com una ciència interdisciplinar, no es pot entendre aïllada de les altres ciències, perquè s'ha d'entendre, diguem-ne, hi ha una part que és la vessant de recerca més teòrica, on, diguem-ne, cada vegada més, vull dir, anava a dir, hi ha molta matemàtica i de fet cada vegada més hi ha molta no matemàtica, vull dir, perquè els problemes interessants que susciten problemes teòrics usualment provenen de les altres ciències. Però, diguem-ne, en les aplicacions que és en la vida, quan s'utilitza, diguem-ne, la vida, diguem-ne, científica i social, doncs és totalment interdisciplinar. I doncs s'ha d'entendre doncs, com necessària, no?, per entendre el món, perquè la vida està plena d'incertesa. Jo crec que, clar, aquí em fa la impressió que la majoria som matemàtics o som ensenyants de les matemàtiques i, per tant, doncs, clar, potser ens cal anar a un altre indret també doncs, per intentar que els nostres companys que no fan classes de matemàtiques doncs, també introdueixin doncs, la disciplina de l'estadística doncs, en els seus currículums. De fet, doncs, ara fa poc, bueno, sobre això hi ha molta polèmica, vull dir, hi ha molta discussió, no tothom està, diguem-ne, totalment d'acord, però el Case Fung, últimament, en l'Amstead News, que és una de les revistes de l'American Statistical Association, doncs deien, ensenyar l'estadística com un objecte matemàtic, no som capaços d'educar la gent suficientment com per entendre i practicar el pensament estadístic. I això ens porta a aquesta paraula, pensament estadístic. De fet, la idea de pensament estadístic, si vosaltres poseu statistical thinking en Google, doncs trobareu bastantes coses, no? De fet, en Wilkes ja va parlar sobre statistical thinking, ja va dir, en l'any abans dels anys 60, perquè ell va morir l'any 64, statistical thinking will be one day as necessary for efficient citizenship as the ability to read and write. És a dir, que realment ell ja estava veient que al tenir un correcte pensament, diguem-ne, estadístic, seria necessari
per la alfabetització de la població. De fet, és curiós, això ho vaig aprendre doncs, aquest darrer mes, diguem-ne, que ens hem dedicat a preparar aquesta taula rodona, perquè no ho sabia, que en realitat la tesi doctoral que va fer en Wilkes, doncs, ell estava molt preocupat justament per la pedagogia, per l'educació, i la tesi doctoral era sobre teoria de grups aparellats en psicologia de l'educació i va ser publicada al Journal of Educational Psychology. Bé, què inclou doncs, el raonament estadístic? Doncs, bueno, el pensament estadístic doncs, bàsicament inclou el raonament lògic i analític. Clar, podríem dir això, les matemàtiques també ho inclou, és evident. Però bueno, també ho inclou la física, no? I no per això diguem la física són matemàtiques, no? Malgrat tinguem, no? Jo sempre poso aquest com a exemple, vull dir, la física també està basada en les matemàtiques, i cada vegada, diguem-ne, i moltes de les seves, diguem-ne, aportacions teòriques són molt matemàtiques, però ningú, diguem-ne, diria que la física és el mateix que les matemàtiques, no? El que passa que potser l'estadística ens cal avançar una miqueta més, En principi, la idea, diguem-ne, d'aquest pensament estadístic, sobre el qual parlaré una miqueta més, doncs és que es tracta d'avaluar el tot d'un problema, així com les seves components, a ser capaç d'avaluar l'efecte sobre la totalitat que pot tenir el canvi d'una o més variables, intentar comprendre també quins són els processos involucrats i incloure les habilitats conceptuals següents. Per exemple, algunes que jo diré, aniré ràpid, perquè és que de fet els ponents anteriors doncs, han incidit en un marc una mica diferent, però en moltes de les coses que jo ara diré. No? La necessitat i la importància de disposar de dades sobre els processos i qüestions d'interès, vull dir, la recollida de dades, diguem-ne. Si vols donar resposta a un problema aplicat, primer has de tenir les dades. Les pots tenir perquè et venen donades, però és més interessant pensar en que les has de recollir i com les reculls. La variabilitat. De fet, jo pensava que els meus ponents en parlarien més de variabilitat. I pensava, ho diré ràpid, perquè segur que doncs bé, la variabilitat és potser el més important de l'estadística. És omnipresent en les dades i és consubstancial amb elles. I és, diguem-ne, una part important o gairebé, diguem-ne, el més important, no? Transcendental, el mesurar, quantificar, modelitzar i, si es pot, mitjançant dissenys experimentals, reduir la variabilitat. I la variabilitat es pot explicar, a veure, jo no tinc cap mena de, o sigui, jo no he fet mai classe, diguem-ne, en els estudiants ni de primària ni de secundària, per tant, realment, les dificultats que es poden tenir és que les desconec. Però sí que crec, i en aquí més aviat em baso, diguem-ne, les experiències personals dels fills i dels nebots, no, amb els experiments que es feien, doncs que als 10 anys doncs, aprendre variabilitat és ben fàcil. No? A un nen doncs, li fas plantar 3 plantes i saps que n'has de plantar 3 i no només una, diguem-ne, si vols saber diguem-ne quina creix millor o si aquesta varietat creix millor que l'altra. No? I per tant sí que són conceptes, vull dir, jo crec que el que s'ha d'intentar en el batxillerat i abans, i molt abans, és entrant als conceptes, no tant en la part matemàtica, sinó en la part conceptual, no? I la variabilitat, diguem-ne, és una d'elles. I després, el ser conscient de l'impacte que tindrà aquesta incertesa en la presa de decisions. I, per tant, una decisió no és blanc o negre. Una decisió té molts matisos, de fet la Montse doncs, ja ha parlat, diguem-ne, les conseqüències de l'atzar, vull dir, doncs clar, la decisió que tu prendràs en funció de quines siguin les conseqüències, no?, del risc, doncs no seran les mateixes, no? I per tant, doncs el ser conscient d'això és important i per suposat, doncs abordar tot des de la perspectiva del mètode científic. Bé, en els fauns, doncs que són ja 30 anys, no?, vull dir que estan, diguem-ne, les diferents associacions van estar discutint sobre això que se'n diu statistical thinking o pensament estadístic i doncs, diguem-ne, posant-se d'acord sobre, no?, què és el que ens fa diferent. Aleshores jo, amb la meva, diguem-ne, intuïció, més que coneixement, diguem-ne, jo el que ens demanaria, o ens demanaríem, diguem-ne, és com hem d'animar i ajudar els nostres estudiants a desenvolupar hàbits mentals que incloguin, doncs, davant d'un problema, cal aprendre tot sobre el problema, no només els aspectes estadístics, bàsicament els aspectes no estadístics. T'has de concentrar en tot el procés estadístic que precedeix els càlculs
i en com defineixer els objectius. No pots intentar abordar un problema sense tenir uns objectius clars abans de començar a recollir les dades i abans de començar-los a analitzar. No es tracta de que ara recullo tot i després a veure què faig amb això. Cosa que s'ha fet, per activa i per passiva. És important tenir present la qüestió d'interès, i això es pot fer, diguem-ne, i ho estem veient amb el planter de sondeig en els quals es referia la Mercè, no? Treballs impressionants fets per nois de secundària i de batxillerat, i són treballs realment bons, doncs amb tutors i tutores, diguem-ne, que els han conduït, la veritat és que la mar de bé, no? Doncs quina és la qüestió d'interès, i en funció d'aquesta qüestió d'interès, doncs com recollir la informació que sigui rellevant. Una altra cosa que jo crec que s'ha d'intentar incidir és la curiositat, és a dir, la curiositat per allò que tu estàs veient, per altres formes d'examinar les dades, no hi ha una única manera, és a dir, te les has recollit d'aquesta forma, per exemple, jo treballo en temes de sida, doncs la càrrega viral, diguem-ne, si la treballes amb les dades, doncs parlem de 100.000 còpies, 200.000 còpies, són números molt grans, que no, aquí segurament és més atinar, com fan els metges, que utilitzen l'escala logarítmica fantàstica, no? Doncs explicar allò amb escala logarítmica. Et dona, abans estàvem parlant doncs, amb Frederic, per exemple, sobre la mitjana i la mediana, i amb, diguem-ne, amb aportacions totalment pertinents, i aquí, diguem-ne, és una altra aportació, és a dir, de vegades les dades se'ls ha de canviar l'escala per entendre el que ens estan dient. No? Si tu dius 50.000 és molt menys que 100.000, doncs sí, però si poses una escala logarítmica les coses doncs, canvien. No? Una altra cosa també amb un anàlisi estadístic i per tant en coses que es poden transmetre als estudiants és que siguin escèptics. D'entrada un ha de qüestionar-se i si un ha recollit unes dades i les coses no són molt clares, que les revisi, d'acord? Que no es conformi amb allò que veu, que ho revisi, diguem-ne, perquè de vegades doncs, estava barrejant poblacions i no s'havia donat, no? I aleshores doncs, tens. I sobretot doncs, intentar que hi hagi sempre una relació entre el context del problema i la interpretació i ser capaç de fer les conclusions en termes no estadístics. És a dir, des del punt de vista de que l'estadística és una disciplina aplicada que intenta explicar situacions socials, econòmiques, científiques, doncs un ha de fer l'esforç d'explicar-ho en el llenguatge dels receptors, que són doncs, els biòlegs, els economistes o la població en general. Bé, gràcies a preparar això, doncs vaig trobar doncs, aquest article que es pot baixar d'aquí, és lliure, i jo el tinc en PDF, si algú no el pogués baixar per algun motiu m'ho pot demanar, que és un article ja de l'any 2002 sobre, justament sobre statistical thinking, sobre pensament estadístic i les seves implicacions en l'ensenyament. I està molt bé, és bastant ràpid de llegir, jo no l'he llegit a fons, l'he mirat més per sobre, però sí que dona diferents definicions sobre el pensament estadístic i això, diguem-ne, és una cosa interessant des del punt de vista doncs, per llegir. Però també parla de com ensenyar aquest pensament estadístic i dona suggeriments per intentar desenvolupar hàbits de pensament estadístic entre els ensenyants. Jo crec que d'aquí, si teniu l'oportunitat doncs, de passar això, una horeta llegint aquest article, doncs segurament podeu trobar idees, que potser les podeu aportar sense pràcticament ni canviar el currículum, simplement incorporar-lo en com es fa, es du la classe. I també hi ha una part, que aquesta jo me l'he mirat menys, sobre com es pot, exemples concrets per avaluar en els estudiants si han adquirit aquestes habilitats o aquestes capacitats estadístiques. Bé, això crec que és el que havia de dir, però no. Aleshores, diguem-ne, a part d'aquest recurs que us dono, que jo crec que és un recurs, diguem-ne, més per als ensenyants, vull dir, perquè ho llegiu, de recursos, doncs els companys anteriors doncs, ja han parlat de bastants recursos, jo em remeto bàsicament, com us deien a l'inici de la presentació de la taula, a la web de l'Any Internacional de l'Estadística. De fet, en allà diuen que s'espera que la demanda d'estadístics augmenti en més de 4 milions en els propers anys, arreu del món, de 4 milions de persones, per tant, potser sí que val la pena doncs, que ensenyem, no? Perquè potser els estem donant possibilitats laborals en el seu futur. I aleshores doncs, té diverses coses. Una cosa bastant interessant és el que diuen els Census at School Program, que és un projecte, és una iniciativa internacional, que el que passa, diguem-ne, que és un projecte... Vale, gràcies.
es un proyecto que involucra a los estudiantes en la resolución de problemas en dades propias. El que yo he visto aquí es que todas las webs que están penjadas no n'hi ha cap de catalana ni de española, la mayoría son americanas. Pero no lo he posat encara. Es que justamente ahí estaba buscando para ver si ho deia. Bueno, doncs a l'IDESCAT estará fantástico porque será seguramente la única española que estará posada. Y después también teniu un sector de vídeos que yo creo que podría ser molt més gran porque yo he visto vídeos en otros indrets. Por ejemplo, os han parlat del Gapminder, pero si mireu también la, supongo que todos coneixeu el TED, ¿no? Doncs el TED, diguem-ne, doncs té uns vídeos que molts a vegades estan traduïts al castellà com a mínim, de vegades al català, que són realment fabulosos, ¿no? I a més doncs les persones, diguem-ne, que fan aquestes xerrades tenen tal passió quan expliquen, vull dir que engresquen a qualsevol. Però bé, a banda d'això, en aquí, diguem-ne, a la web de l'any internacional, doncs hi han uns vídeos de muntats para el Centro de Recerca Matemática de México. La gracia de estos es que están en castellà, per tant son más fáciles de compartir. Y de fet son entrevistas a personas que trabajan en otros ámbitos, procesos industriales, otros ámbitos, on explican cómo se han beneficiado de la utilización de la metodología estadística, diguem-ne, a la seva empresa, a la seva institución. Y per tant doncs, también son interesantes. Aquesta és la plana web on posa, dintre de la plana de l'any internacional, doncs hi ha una part que són recursos per als professors, no? I aleshores doncs, hi ha un munt de coses. No? Bé, qui s'ha de fer responsable? Jo la veritat és que fins a fa un mes ni m'ho havia plantejat, o sigui que no sé si, a veure, diguem-ne, si ara em poso el barret de Societat Catalana d'Estadística de representant, doncs endavant ens hi posem, però vaja, ens haureu d'ajudar, vull dir, perquè no ens ho havíem plantejat. Per tant, suposo que tots una mica ens hem de responsabilitzar, però diguem-ne, no sé qui és el que ha de tirar la primera pedra. Aleshores, doncs, aquí en marco, diguem-ne, amb la Societat Catalana d'Estadística, i ja, amb això ja acabaré, quin rol pot jugar la societat? Bé, la societat, com us deia abans, és una societat molt jove, que en els seus objectius està el promoure la difusió i l'interès per l'ensenyament de l'estadística a nivell primari, secundari o superior, i per tant, diguem-ne, des d'aquest punt de vista, la societat està oberta a la col·laboració de tots els ensenyants, diguem-ne, a participar i a donar-nos idees des d'un creestat fins al que sigui, però no es podrà fer si no és amb la vostra participació. Aprofito per dir-vos que tenim un acord de reciprocitat amb la Societat Catalana de Matemàtiques, que el vam signar fa uns mesos, i per tant tots aquells que sou membres de la Societat Catalana de Matemàtiques, pagant la meitat de la quota, seríeu membres de la Societat Catalana d'Estadística. Bé, jo us animo, diguem-ne, doncs, a que us feu membres, i si no us feu membres, per la raó que sigui, igualment que ens contacteu per tirar endavant doncs, iniciatives. Nosaltres, fins ara, com que tenim poc de temps, doncs el que hem fet han estat unes quantes conferències, aquí només he posat quatre, crec que en portem unes 8 o 9 conferències, intentem fer 2 o 3 conferències anuals, intentem que siguin temes doncs, a vegades lúdics, inclús amb un Mac, o de vegades doncs, músics, diguem-ne com un projecte, aquest no l'he posat, que es va fer d'estadística i música, i doncs, també vam convidar el Ted Lapidus, que era el Daniel Lapidus, que del Gapminder, i ens va fer una conferència, diguem-ne, superinteressant. Què més hem fet? Vam fer una taula rodona, ara fa pocs mesos, sobre Trials and Truths, i estem a punt de fer una altra taula rodona, crec que en aquesta sala, el divendres vinent, que és el dia de l'estadística, aprofito doncs, per convidar-vos, si voleu diguem-ne doncs, venir, doncs, us heu d'anar a la plana web de la Societat Catalana d'Estadística i apuntar-vos, vull dir, no hi ha cap cost, però simplement és per tenir una mica de control de les persones i també per dir si voleu venir a dinar. I doncs, aquesta taula rodona, doncs, el tema és què pot fer l'estadística per la salut. I aquí, doncs, de fet, repetim una de les ponents, perquè la Montse Guillén estarà amb nosaltres. També tenim el Christian Brander, que és un científic que treballa en el programa del desenvolupament de la vacuna per la sida. Ell és, diguem-ne, immunòleg o viròleg, diguem-ne, com a professió. Hem convidat també el Miquel Porta, que és un investigador de l'IMIM. Ell és metge epidemiòleg i treballa en epidemiologia ambiental. I en Ferran Torres, que treballa l'Agència Europea del Medicament. Aleshores, doncs, totes aquestes persones, fixeu-vos que llevat, en aquest cas, llevat de la Montse, que és matemàtica, els altres no són matemàtics. I justament
ha estat una cosa, diguem-ne, deliberada, l'intentar portar a la taula persones, diguem-ne, que no són matemàtiques, perquè ens ajudin, diguem-ne, millor a diguem-ne, millorar, corregir, ampliar allò que fem, diguem-ne, doncs, per l'estadística, per tal de que sigui realment útil. També hem fet alguns articles en els diaris. El Josep Maria Ureta és un periodista del periòdico que va escriure un parell d'articles, en el qual li estem molt agraïts, i també doncs, des de la Junta de la Societat Catalana d'Estadística doncs, també vam fer un article que es diu L'estadística està de celebració. Bé, acabo amb dues coses. Una, jo no he tingut encara ocasió, em fa la impressió que hi ha pòsters no?, per aquí fora, no he tingut ocasió de veure'ls, però justament una de les accions que des de la societat s'està fent és una recopilació de pòsters per tal d'integrar-los a la Setmana de la Ciència, que es farà el mes de novembre i que també està dedicada a l'Any Internacional de l'Estadística, i aquesta exposició, un cop estigui acabada la Setmana de la Ciència, en principi estarà allotjada, crec que aquí, a l'Institut d'Estudis Catalans, i després doncs, serà itinerant. Aleshores, doncs, també, un cop aquí, diguem-ne, la crida és que si teniu pòsters interessants, doncs podríem, diguem-ne, considerar, es tracta de fer pòsters sobre l'ús de l'estadística i la resolució en problemes, diguem-ne, concrets. I també perquè si en el futur en els vostres instituts volguéssiu tenir, diguem-ne, allotjar aquesta exposició, doncs bueno, no sé, la logística la desconec perquè encara no ho hem fet, però intentaríem doncs, també fer-ho. I, bueno, i ja per últim, pensava que el Frederic ho mencionaria, doncs, des de com a iniciativa de l'IDESCAT i de la Societat Catalana d'Estadística es va posar en marxa un blog. Aquí teniu, diguem-ne, doncs, un pantallazo d'aquest blog, i cada mes el dediquem a una temàtica diferent. ¿Vale? Aleshores, doncs, justament el mes de juny la temàtica era ensenyar i aprendre... no, l'estadística feta fàcil, aquesta era la temàtica del mes de juny, que la vam voler que fos el mes de juny justament per fer-lo coincidir amb el lliurament dels premis del planter. Aleshores, una de les persones que va escriure en aquest blog va ser la Lucía Bayo, de Sant Quirze del Vallès, i també doncs, Sant Pere Grima doncs, també va portar. Doncs, bueno, això, en principi, doncs, està, podeu agafar i podeu mirar, i segurament doncs, també, a part de veure les experiències que s'han fet en aquest institut sobre el planter de sondeig, o sigui que segurament us pot donar alguna idea per incentivar-lo vosaltres, doncs també us donen molt de material. Els articles algunes vegades són més llargs dels que jo voldria, però bueno, són al voltant de mil paraules, vull dir, però són relativament curts i per tant també poden ser una font de material per als vostres estudiants. I bé, jo crec que de que haver passat del temps, si ho sento, ho deixem aquí. I jo crec que ara tenim una pausa i després, doncs, bueno, quan farem el debat, doncs ens hi posarem aquí i aleshores ja els protagonistes sereu vosaltres. Moltes gràcies. Bon dia. Començarem doncs, el debat, si voleu començar dient alguna cosa, si teniu alguna pregunta. No, no, a veure, nosaltres diguem-ne ja hem parlat prou. Aleshores, doncs, ara el que ens agradaria és que doncs, les preguntes, les qüestions... o els comentaris o experiències que vulgueu compartir amb nosaltres, doncs que els feu. I si teniu preguntes, doncs també si, diguem-ne, voleu quina persona de la taula doncs, la preferiu que la respongui, doncs també ho dieu. I en principi, doncs diguem-ne que el temps ara, diguem-ne, és vostre i confiem, doncs això, que ens feu preguntes. Molt bé. Bé, hola, bon dia a tothom. Jo faig una pregunta de caire molt pràctic. Em dic Sergio Belmonte, vinc de Vilafranca del Penedès, de l'Institut del Penedès. I professor de secundària i llicenciat en matemàtiques també. La meva pregunta, bueno, no sé, és arrel que ha dit la Mercè abans respecte a les matemàtiques com a objectiu a la secundària, no? La meva opinió o pregunta és com és possible que encara a la selectivitat no es pregunti res d'estadística matemàtiques, en especial en matemàtiques a les ciències socials, que crec que és de les poques coses que necessitaran de debò quan vulguin estudiar una carrera. No? Ho estem demanant des dels instituts, no sé si altres companys estaran d'acord, però jo crec que és, pot ser un punt clau com a eina de bueno,
fer créixer l'estadística dins de la secundària, no? Perquè és veritat que sempre ho deixem, o moltes vegades ho deixem com a temes finals, i al final, a segon de batxillerat, quasi ens centrem a lo que entra, a la selectivitat, no? Penso que seria un punt molt important. Llavors, vosaltres, potser, que esteu més a prop de la universitat, doncs a veure si us podeu afegir aquesta crida o no, i d'una vegada per totes es posa, no? Gràcies. Sí, completament d'acord. A més, a Catalunya és veritat que ja no en surten. Tinc entès que en altres comunitats autònomes sí. Per exemple, a Madrid encara es fan aquelles típiques preguntes de la taula normal o binomial, que no sé si hauria de ser això, però encara es pregunta aquest tipus. Per tant, absolutament d'acord amb la crida des de les universitats a que aquests temes apareguin dintre de les matemàtiques, a més. I potser també fomentar que hi hagués preguntes d'interpretació de gràfiques amb component estadística dintre d'altres matèries. No sé si algun company vol afegir alguna cosa. Sí, jo voldria afegir una mica pel coneixement de secundària i batxillerat que jo tinc, que clar, les proves de selectivitat fan referència al segon de batxillerat. I llavors, vull dir, perquè surtin preguntes d'estadística a la selectivitat, cal canviar els currículums de batxillerat, eh? Que siguem conscients del que estem demanant, eh? No, jo no dic que sigui difícil, vull dir que simplement, bueno, és això, la situació com és ara, d'acord? A veure, quan jo he fet la presentació, he fet una presentació molt ràpida i aquí en el paràgraf de presentació de la jornada d'avui hi havia una frase de Mogensnies, que jo ara la poso així en plan no provocador, però sí contestant una mica el que deia la Lupe, perquè la frase aquesta de Nies, que diu que la democràcia és una broma si els ciutadans són analfabets en matemàtiques, la política no són paraules, són números i al final només es pot jutjar amb els nombres, el ciutadà que no entén els nombres dels pressupostos públics és víctima de la xerrameca dels polítics. Clar, jo quan posava aquesta frase l'estava posant com a llicenciada en matemàtiques, com a professora de matemàtiques, que sí que faig estadística amb els meus alumnes i probabilitat, però la vaig posant aquí i ara tinc com una espècie d'equívoc, no? De dir, per mi això és matemàtiques i inclou l'estadística. Bueno, no sé si volem obrir aquesta tanda de qüestions. Moltes de les coses que tu deies del pensament estadístic, jo pensava, bueno, clar, sí, però jo tot això m'ho faig meu del pensament matemàtic, no? Bueno, no sé si és desconeixement meu d'aquest article que tu has citat o has comentat, però jo estava molt d'acord amb moltes de les coses que tu deies del que representava fer estadística, però jo m'ho mirava amb les ulleres més globals de matemàtiques. Bueno, evidentment és polèmic i estaria bé, doncs, no? Doncs, diguem-ne, està molt bé discutir-ho. De fet, també et poses les ulleres de físic o de biòleg i també, diguem-ne, ho pots posar, no? Per tant, diguem-ne que aquí el punt està potser en la paraula incertesa, no? Les matemàtiques no són sempre tractant amb la incertesa, no? Diguem-ne, tracten doncs, amb moltes coses deterministes, no? I en particular amb la incertesa. I potser, diguem-ne, per l'equívoc de les matemàtiques quan ensenyen l'estadística de forma tradicional, doncs potser s'ha confós l'estadística amb l'anàlisi de les dades, com si diguéssim, no? I és molt més que això, no? Aleshores, doncs, diguem-ne, que tu em dius, la matemàtica és multidisciplinar? Sí, clar que ho és, clar que ho és. Com avui dia, la genètica, la biologia, no? Però en particular, doncs, l'estadística, jo crec que és una disciplina per se que engloba el coneixement, és a dir, que el pensament per ser estadístic, per tal de tenir, diguem-ne, sentit, ha d'englobar tot el problema, tenint en compte aquesta incertesa, tenint en compte, diguem-ne, les conseqüències, diguem-ne, com deien, les preses de decisió, no?
Aleshores, dius que això és una part de les matemàtiques. Bueno, diguem-ne, jo no ho veig així. Jo veig que les matemàtiques són, igual que l'economia en l'estadística, és part del llenguatge, no? I el mètode científic, evidentment, el compartim. Però bueno, a mi m'agradaria potser que algun altre membre de la taula, diguem-ne, perquè potser, diguem-ne, doncs no tenen altres opinions. Què, Frederic? Vinga, va. No, mas, el tema és interessant. Jo crec que està molt bé que els matemàtics s'ocupin d'ensenyar estadística. El que passa és que crec que sí que era veritat que almenys la meva intenció i la d'alguns altres d'aquí era donar el missatge aquest de dir quan ensenyem estadística pensem que no ens podem limitar a l'aspecte més matemàtic de l'estadística, sinó que hem de cobrir més aspectes d'aplicació, més aspectes d'anàlisi de les dades, aspectes d'explicació dels fenòmens i de més, que ens hem d'obrir en aquest aspecte. Però, evidentment, l'estadística té un fonament matemàtic i que, sobretot els que estem aquí, és que això ho tenim claríssim. I jo crec que també ho tenim claríssim la gent que fa estadística sense venir del camp de les matemàtiques. Tenim claríssim que és molt important tenir el pensament matemàtic com a base del pensament estadístic. Però, precisament, com que això ja ho donem per suposat aquí, nosaltres potser hem volgut incidir més amb l'altre, és a dir, el tanto, eh? El tanto, tingueu present que quan ensenyem estadística hem de fer alguna cosa més que simplement ensenyar matemàtiques. Però, evidentment, que comptem amb que tots som matemàtics i tots tenim una visió clara en aquest aspecte. Ja, la pregunta és, jo no acabo d'entendre molt bé quan dieu que té entitat pròpia. Vull dir, sí, bé, jo tinc una experiència que puc contar, tampoc hi ha que exagerar, però jo és que dono, com això de l'estadística, ja sabeu que està de moda, a vegades per a mal, pues la qüestió és que allí el Departament d'Estadística de València pues fem bolos per tot arreu. Jo he donat classe en criminologia, dono classe en periodisme en aquest moment, he donat classe en nutrició humana i dietètica, he donat classe en matemàtiques, he donat classe en biologia, vull dir, ja hi ha un assenat, has procurat. Hi ha gent que fa de tot, vull dir, hi ha gent que va allí, amb allò a la seua i tal, i no fa el mínim esforç, bueno, en medicina també, i troba que és compatible, vull dir, fer l'esforç de saber el públic que tens i com has de contar la matèria per a que aquella gent t'entenga i veja el que ha de fer. Ho vinc a dir perquè, de fet, hem anat arrere en el sentit que vosaltres dieu, perquè no fa res, teníem una llicenciatura en estadística o en ciències tècniques estadístiques que ha desaparegut, almenys en València ha desaparegut. No sé si així existeix no, o què. No, tenim el grau d'estadística. Ah, sí, teniu un grau d'estadística. Bueno, a Catalunya tenim el grau en estadística, que és interuniversitari UPCV, i el grau en estadística aplicada, que és interuniversitari autònoma. Nosaltres no el tenim, el teníem i no el tenim, i ho dic perquè, bueno, doncs allí fem el que podem. Hem perdut, de fet, presència en matemàtiques per allò de que tot s'ha reduït. I jo no sé si estaria completament d'acord en el que ho diu. Bueno, tampoc és que tinc massa clar el que heu dit, vull dir, disculpeu-me, perquè no sé molt bé què voldria dir això, perquè al fi i al cap, quan en el grau d'estadística els continguts quins són, de fet, deu d'haver un contingut d'anàlisi, vull dir que no, àlgebra també n'hi haurà i tal, vull dir que finalment... Bueno, clar, però no a nivell del grau de matemàtiques, per bueno, exemple. No, perquè, economia, perquè possiblement tampoc fa falta, sí, una estic d'acord. Hi ha introducció a la biologia... Sempre serà una miqueta millor fer-ho aixina, però tampoc veig jo les diferències. És substancialment diferent. Sí. Em deixes que posi un exemple molt senzill, relacionat amb el que he parlat. Jo sóc matemàtic, o sigui que puc criticar els matemàtics i m'estic criticant a mi mateix. Quan els matemàtics expliquem la mitjana i després expliquem la mediana, immediatament ens agrada pensar la mediana com un percentil més. I llavors de seguida expliquem els percentils. La mediana no és més que el percentil 50, o el quantil central. Això matemàticament és correcte, és generalitzar, és buscar la visió de la distribució i tal i qual. Però clar, si anem per aquí ens estrellem, perquè el que interessa és quina informació conté la mitjana, quina informació conté la mediana. Que la mediana és un percentil més des del punt de vista matemàtic, és molt interessant, però des del punt de vista del que està aprenent en estadística és molt poc interessant. Aquest seria el meu exemple. Sí, estic d'acord, però... És que se pot contar això i l'altre, el que vull dir... Però llavors fixeu-vos que el que esteu dient és que l'estadística té la diferència de que està contextualitzada i situada amb una aplicació real. Clar, jo ara torno a fer una altra vegada la cunya, no? Des de les matemàtiques hi ha molts professors de secundària que ho tenim claríssim,
que les matemàtiques en abstracte i presentar la mitjana com el percentil 50 ni se'ns havia acudit fer-ho a secundària. Llavors, si parlem d'unes matemàtiques contextualitzades que serveixen per alguna cosa concreta i parlem de modelitzar i parlem de partir d'un problema concret, analitzar què planteja aquest problema concret i després treure'n el model matemàtic, etc, etc, segurament estem acostant-nos bastant en aquest mètode, no? A veure, jo també volia parlar d'això, perquè és un tema molt, molt atractiu, no? Jo sóc conscient de que, bueno, jo vaig tenir una assignatura quan jo vaig estudiar matemàtiques que es deia estadística, i no vam fer estadística, devíem fer la mateixa, no, o sigui que no te la vull recordar, no te la vull recordar. Però bueno, he vist jo tot el que ha passat, he vist com l'estadística, diguem, ha nascut, s'ha desenvolupat, com ha funcionat, he vist també la il·lusió amb la qual s'ha fet recerca, amb la qual s'han fet aplicacions importants, he vist també com ha agafat entitat, que bueno, jo ho he vist i en fi, no tinc res en contra i em sembla estupendament. Però jo ara voldria fer un comentari també en aquesta direcció. A veure, en aquests últims mesos o en aquest últim any hi ha un tema que és aquest de la sobirania, el dret a decidir, totes aquestes coses que estan passant al nostre país, que s'han donat algunes intervencions, molt poquetes, desgraciadament, molt poquetes, des de fora de Catalunya, que diuen, per favor no us n'aneu. Diuen, per favor no us n'aneu. Molt poquetes, molt poquetes. Molt poquetes. Doncs jo, algú d'això voldria dir des de les matemàtiques cap a l'estadística. Per favor, per favor, no us n'aneu. Per favor, no us n'aneu. Gràcies. No. Esclar que us aneu d'anar on vulgueu, Però vull dir, no ens deixeu els polinomis i els poliedres com a única activitat, perquè, és clar, això és un avorriment total, Val? No vull que la matemàtica quedi en polinomis i poliedres. No ho vull, Va. Bueno, equacions. Mira, jo sóc professor d'equacions diferencials. Bueno, deixeu-me que us ho expliqui. Allò de les equacions derivades parcials, parabòliques, hiperbòliques i elíptiques, això ja no s'explica. No s'explica. Es parla de l'equació del potencial elèctric, es parla de l'equació de la mecànica de fluids, es parla de l'equació de la conducció del calor, es parla de l'equació de la corda vibrant, es parla d'aquestes coses. I a classe parlem d'aquestes coses, contextualitzem, com dius tu. I els estudiants es contesten, ostres, però això és física o què és? Bueno, noi, mira, no ho sé, això és el que hi ha. Això és el que hi ha. No pretenc dir a Newton, no li pretenc dir que torni, no li pretenc dir això, però sí que dic, per favor, no us n'aneu. És a dir, no pot ser que quan una cosa esdevé interessant, el primer que fa és anar-se'n de les matemàtiques. No pot ser això. No pot ser, vaja, és una pena que el millor centre de mètodes numèrics que tenim a Catalunya, el millor, en diferència, diguéssim, és un centre dels enginyers. Clar, és que som tontos nosaltres o què? Que no ens n'hem donat compte que els mètodes numèrics són molt importants perquè són molt aplicats, perquè són molt útils i que no ens hem posat des del primer dia a explicar-ho. Com és que la informàtica gràfica ha tallat completament les seves relacions amb la matemàtica? Com és això? Bueno, perquè s'ha convertit en una cosa interessant i mira, i així s'ha anat. I nosaltres ens anem quedant amb els polinomis i els poliedres, que estan bé, els polinomis i els poliedres, però esclar, és una mica això. Per tant, en resum, llarga vida a l'estadística i a l'estadística independent. Llarga vida. Però, per favor, no tallem els... O sigui, a mi, que les assignatures de matemàtiques de l'ensenyament secundari no continguin estadística, em sabria molt de greu. I que hi hagués una assignatura independent que es digués estadística. Per què? Perquè doncs, l'estadística és molt més fàcil de contextualitzar
Igual que moltes coses que tenen aplicació a la física o a l'economia o el que sigui. Jo és el que voldria. És veritat que no n'hi ha prou amb l'economia que pot explicar un matemàtic, és veritat. I quan jo explico el potencial gravitatori o el potencial elèctric, segur que un enginyer elèctric em diria, home, però si això no serveix per res. Bueno, d'acord, però ja és alguna cosa que a mi em permet parlar a classe, no? Total, això. Res més. Molt bé. Sí, val. Jo també parlaré del mateix. A veure, jo penso que els matemàtics ens pensem que l'estadística l'expliquem millor nosaltres que ningú. I això, per què, doncs? Però perquè entenem lo teòric que ens pensem que els altres no entenen, segurament ens equivoquem. Perquè pensem que els altres no entenen determinades coses teòriques, però després perquè també sabem descendir l'abstracte. Això ho deixo a lo particular, a lo aplicat. O sigui, entenem l'abstracte i ens preocupem de descendir lo aplicat. D'altra banda, això no treu que hagi nascut un grau, que hagi nascut uns titulats que tenen una altra formació diferent de la que nosaltres tenim, que nosaltres segurament no aprovaríem, perquè tenen una formació diferent, els ensenyem unes altres coses, molt més combinades, molt més aplicades, molt més d'informàtica, i aquesta gent sí que comença a tenir vida pròpia i se senten estadístics. Per tant, és inevitable. De tota manera, queda l'estadística matemàtica dintre de les matemàtiques, que amb tota la capacitat, perquè què passa? Que els resultats d'estadística doncs continuen sent, els resultats fonamentals continuen sent uns teoremes matemàtics i continuen tenint l'entitat que hi ha darrere. No? Només volia apuntar això. Potser, diguem-ne, per tancar el tema i així donar opció, no?, a poder tractar altres temes, doncs, a veure, en cap de les meves intervencions pretenia dir que els matemàtics no haguessin d'explicar l'estadística. No, no. Jo simplement intentava fer entendre que l'estadística no és només matemàtiques, que hi ha un pensament, diguem-ne, que ho engloba. Si resulta que hi ha coses que també es comparteixen amb les matemàtiques, doncs millor que millor, diguem-ne, tot el que sigui aquesta contextualització, però que diguem-ne, es tracta de que se sàpiga de que no és un subconjunt de les matemàtiques, no? Que tenim moltes coses en comú, que els matemàtics crec que ho podem explicar bé, si ens informem prou, diguem-ne, si sabem, diguem-ne, doncs, sobre el problema el que ho està explicant, i jo crec que s'ha de transmetre això, és a dir, quan un, per exemple, tots sabeu, doncs, que es fan assajos clínics, no?, per l'aprovació d'un medicament, tot el procediment que hi ha per l'aprovació d'aquest assaig clínic és estadístic, no és matemàtic. Ningú diria que el procediment d'aprovació d'un medicament, no?, amb un assaig clínic és matemàtic. No, ningú diria, és estadístic. És tot un procés, diguem-ne, que recull des de quan es va, diguem-ne, fer la molècula que era possiblement propensa, diguem-ne, a ser efectiva per una certa malaltia, no?, fins a la comercialització, no? Aleshores, hi ha moltes fases, diguem-ne, i totes aquestes fases, diguem-ne, cada una d'elles comporta parts de l'anàlisi estadística diferent, no? Aleshores, això és el que estem dient en el pensament estadístic, d'acord? Que hi ha matemàtics aplicats i que la matemàtica aplicada també es pot, diguem-ne, sí, per suposat. I, sobretot, diguem-ne, jo crec que els nostres matemàtics en l'ensenyament primari i secundari poden explicar molt bé l'estadística. Jo crec que sí, sempre quan, diguem-ne, no es redueixin a donar les fórmules, no?, i a prendre els càlculs i a basar-lo en la combinatòria, no?, per calcular, diguem-ne, la probabilitat. Diguem-ne, és molt més ric que això, i diguem-ne, a mi, diguem-ne, si ho fem d'aquesta manera, diguem-ne, ampliant, aleshores jo penso, diguem-ne, si a més es pogués aconseguir, que això suposo que és molt difícil, que hi haguessin projectes interdepartament, no?, vull dir, doncs, amb les persones d'altres departaments dintre de l'institut, que un mateix projecte el portessin, no?, o inclús tema es portés des de diferents branques, doncs encara millor, perquè potser aprendrien millor, diguem-ne, aquesta interdisciplinarietat que es comporta l'estadística. Bé, jo quasi que, si us sembla, diguem-ne... Tenim un parell de paraules demanades, perdó. Sobre aquest tema? Sí, una per aquí i una altra. Vale. I després, si us sembla, després d'aquestes dues paraules, doncs tanquem per poder passar a un altre tema que volia introduir la Montse. Comencem. Jo em dic Maribel Bernabó i estic a l'Institut Ernest Lluch de Barcelona.
Jo crec que la estadística, de moment, als instituts no hi ha més remei que la fem matemàtics, perquè són, vull dir, estadístics, als instituts no n'hi ha. I què passa quan hi ha una cosa que té nombres? Que la major part del professorat no té una mica de por. Jo he intentat col·laborar amb professors de biologia, però diguem, jo et dono els exemples, però això ho expliques tu, perquè no sentien segurs. Però ara bé, molts matemàtics també diuen que ells tampoc es senten molt segurs. Jo crec que ens falten més exemples, és a dir, més material d'un nivell que sigui assequible, per exemple, per un batxillerat. Jo he entrat a l'IDEASCAT i he trobat que material per batxillerat a mi no m'acaba de quadrar. Per batxillerat de socials, que és on el programa dona temps d'explicar-lo i és on jo considero que és més convenient i més essencial, més que en moltes altres coses que s'expliquen i que són les que es pregunten a la selectivitat. I aleshores la recerca d'exemples porta molt de temps. Si t'has de buscar tu la vida i la col·laboració amb altres departaments també porta molt de temps i l'augment continu de l'horari lectiu fa que coses que jo havia iniciat en algun moment i que després havia abandonat, ara no, ni jo ni crec que molts de nosaltres ens trobem en cor de reprendre-les. Per tant, necessitaríem ajut extern. Passem primer recollim el torn de paraula del company i llavors contestem. Hola, ja acabo. És una petita... Soc el mateix d'abans, el Sergi. No, perquè ha comentat una cosa que m'ha semblat molt interessant, la Montse abans, que ha dit que si l'estadística és un subconjunt de la matemàtica i tal, a mi m'agrada pensar que la matemàtica és un subconjunt de tot. Vull dir, a vegades jo he tingut professors de la universitat, bueno, quan feia la universitat ja fa anys, no tants, però ja fa, que suposo que es pensaven que estaven per sobre de tot. I jo tendeixo a pensar que les matemàtiques no estan per sobre de tot, estan per sota de tot, són la base. O sigui, podem trobar, i tenim exemples clars, bueno, que les matemàtiques estan a la màgia, no? Estan a l'economia, estan a la psicologia, estan a tot arreu. O sigui, és un subconjunt de tot. O sigui, no em sembla adequat pensar que l'estadística és un subconjunt de la matemàtica. Més aviat seria a l'inrevés. Ho volia deixar així. Vull dir, no sé, tendeixo a pensar que a mi m'agrada estar sota de tot, no per sobre. Les connotacions no... Començo. A veure, jo voldria introduir en el debat una idea diferent, tot i que també hagués pogut afegir opinions personals sobre el que s'acaba de dir, però a mi m'agradaria parlar d'estratègia. Val? Crec que ens convé veure cap on anem i cap on ens interessa anar col·lectivament. L'estadística en els últims anys, el que veritablement l'ha revolucionat és la capacitat d'emmagatzemar informació i tractar-la. Però informació d'una manera que a vegades no som conscients del que vol dir. Pensem en exemples estadístics de 10 o 12 dades, calcular la mitjana, trobar la mediana, però a mi m'agradaria que penséssim un moment donat, als que estem, durant aquesta estona que estem aquí, quantes dades s'han recollit a Barcelona, per no sortir de l'entorn, sobre el consum que s'ha fet en aquestes dues hores. Hi ha hagut supermercats de cadenes conegudes que han estat recollint informació sobre quins productes comprava cada persona en quin minut, conjuntament amb un altre producte. Això són cadenes d'informació molt, molt grans, si no només mirem dues hores, sinó que mirem moltes més. Les empreses que subministren energia elèctrica estan constantment monitoritzant quin és el consum de l'IEC i de casa de cadascun de nosaltres. Aquestes grans bases de dades realment són el futur, són una possibilitat que no teníem fa uns anys i a la vegada són un repte. Llavors, per la generació que jo crec que nosaltres estem formant, ens trobem davant una situació que no té tanta antiguitat, en la qual nosaltres hem de donar elements i eines per formar aquests joves
que es trobaran en un entorn així. Jo us voldria explicar que, per exemple, als Estats Units, la recerca en estadística, una de les preguntes més importants que es fa és la següent. Si tenim una empresa, clar, aquesta empresa es dedicarà a alguna cosa, però el que està clar és que recollirà dades, com això dels supermercats que us deia. Les ha de recollir totes, les ha de guardar totes, anys i anys i anys. Què és el que és rellevant d'aquelles dades i el que no ho és, el que es pot llançar directament perquè al cap de 3 minuts ja no té cap valor d'informatiu. Això, que podríem deixar-ho de mà dels informàtics, jo crec que ho podríem assumir entre tots com un repte que segur que les noves generacions es poden trobar. I jo entenc que aquí tenim molts problemes, perquè com gestionem això, com ho ensenyem? De fet, hem d'anar de la mà d'algun ordinador. Quin programa informàtic hauríem d'utilitzar perquè no haguéssim de fer els càlculs amb la calculadora de tota la vida i entrant-ho? I jo voldria una mica posar en el debat que mirem una mica endavant i que veiem com podríem fer-ho per ensenyar aquest tipus d'eines que jo crec que van lligades al desenvolupament. De fet, dimecres passat, el dia 25, se va fer unes jornades a la Facultat de Matemàtiques en motiu de l'any de l'estadística. Ara va haver 3 o 4 taules redones i va intervindre l'estadística en l'administració pública, l'estadística en la sanitat i tal. I en algun moment donat, un dels xicots que parlava justament de l'estadística, perquè treballa en un centre de recerca, dels poquets que queden, de recerca mèdica allí, de salut allí en València, haureu sentit parlar d'ell, el príncipe Felipe Ixe, que després de muntar-lo per tot lo grande s'han deixat a la meitat i en lo posat i tal. Bé, la qüestió és que ell va suscitar justet el tema que Mons està comentant. És el tema de les grans quantitats de dades del big data, que se diu ara, que ha donat lloc, entre altres coses, a lo que se diu l'enginyeria de dades, és de la mineria de dades i totes aquestes coses i tal. I la veritat és que és un repte. I aquell dia més encara, aquell dia no sols és que hauríem de fer alguna cosa per ser nosaltres els que veure com se mengem este plat, per així a dir-ho, sinó que el que posava damunt de la taula, que són els informàtics, és que estan confonent l'estadística, l'anàlisi de dades, i amb l'excusa dels grans ordenadors i de la gran manipulació estan tirant endavant i estan fins i tot canviant l'home. Va posar, ho haguera dut, perquè era interessant, una transparència a on, per un lloc, dia el que els informàtics diuen i el que nosaltres entenem per tal. Machine learning, estadística clàssica, bueno, no sé, no recordo un tal, i venia a dir això, venia a dir que aquesta gent, que és atrevida per naturalea, perquè ja ho sabeu que els informàtics són així, se creuen que poden en tot, i l'únic que fan són algoritmes per a poder un poc menjar-se el que tenen en la mà, i la qüestió és que el risc era ixe, el risc era que feren les coses inadequadament, com està passant, però com les coses han arribat a un extrem, tornant a l'exemple de les correlacions i les causalitats, on no importa tant si és casual o està correlat, com a que efectivament barata saber que la gent pregunta això i allò, és que va vindre una epidèmia de grip, i és un exemple que se conta molt bé en un llibre que se diu Big Data, que parla justament de totes aquestes coses i conta un exemple de l'evolució d'una epidèmia de grip en Estats Units, que no sabíem com preveure-la, i a base de mirar per mig de Google, per allò de les grans 500 i milions de quantitats que se generen, què preguntava la gent en un episodi anterior quan l'epidèmia estava acostant-se, saber en seguir, no importava si allò tenia que veure o no, si ja barraera una verdadera correlació o simplement causalitat. El que se tractava de veure és que barata saber les preguntes que la gent feia, varen ser capaços de seguir, o no d'avançar-se a com evolucionava a través dels Estats Units l'epidèmia aquella de grip. Al final, el nombre de vegades que es connectaven a internet, sí, i buscaven unes preguntes que deia, jo què sé, aspirina, no sé què i tal. Sí. Ibuprofeno. I a partir d'un seguit de preguntes, que tal. L'exemple venia a dir que no importava fer estadística o no, l'únic que importava era ser capaç de manipular aquelles dades de la forma que fos possible. I jo crec que això està produint, o va produir, efectivament, com molt bé assenyalava Montse, un canvi radical en el plantejament que fins ara hem fet de l'estadística. El fet el varen suposar tots aquests ordenadors de sobretaula que tenim ara, que varen permetre fer evolucionar, si recordeu, només se podia fer inferència estadística quan tu coneixies la distribució en el mostreig. Ara no importa, tu tens mètodes per a simular distribucions, tot per complicat que siga
l'estadístic que tens, perquè pots simular mitjançant els mètodes de Monte Carlo, el que fora, i tal, i això se pot fer barat a les maquinetes que tenim ara, que abans no era possible. Pues, el que està passant ara, segurament, d'ací uns anys en parlarem, jo segurament m'hauré jubilat i ja me serà una miqueta igual, a lo millor, però segurament, és una manera de parlar, però segurament això sí que va produir un canvi fonamental en, el, en la manera d'abordar el problema i en, com dia molt bé Montse, l'estratègia a seguir per a poder perviure, perquè si no mos es menjaran aquests informàtics, eh? No vos cap dubte. Fem 5 minuts més de debat, si hi ha alguna intervenció, i després passarem al següent. Hola, bon dia. El meu nom és Pedro Padilla, sóc enginyer, no sóc matemàtic, dono classes de tecnologia i em estranya dues coses. Estem en una societat líquida que canvia ràpidament i no hem parlat de l'estadística i la filosofia. Jo em recordo quan la meva dona m'explicava bioestadística fa 37 anys i jo pensava, bueno, com és que això de la probabilitat, o quan van començar a mirar física quàntica i parlava de que l'electró existeix, no existeix, o és un forat negre, o sí o no, i fa 37 anys vaig passar bastant malament a nivell de pensament, ara ja estic acostumat. I em trobo que no heu parlat de jocs. Jo, quan als alumnes li poso un joc per començar una lliçó, doncs tota la classe, el més despistat, em fa un pont, perquè li vaig obligar a tothom a jugar a tres jocs, posant notes a l'agenda. Llavors jo m'interessaria quants jocs teniu muntats, perquè això és el que entra als alumnes avui dia. Eh? La matemàtica està molt bé i m'agrada molt, però per entrada d'entrada això és una indigestió. Eh? Gràcies. Hola, Josep Maria Guadé, sóc de l'IES Sant Quirze i volia comentar una mica respecte a l'estadística secundària, que potser no coneixeu tant. I era l'apunt de, sí que l'estadística es fa fonamentalment a primer de batxillerat i està molt bé perquè és la base que poden tenir molts alumnes pel que fan després de treball de recerca. Perquè el treball de recerca de batxillerat moltes vegades es fonamenta en estudis estadístics, o sigui que està ben situat el tema en aquell punt. O sigui que l'estadística és la base, com veieu, importantíssima perquè després els nostres alumnes puguin fer uns treballs veritablement acceptables. Una altra cosa és després els resultats. I en aquest sentit vull apuntar també una cosa que aquests últims anys hem tingut la sort i és que a quart d'ESO ha canviat i ara hi ha els treballs de recerca de quart d'ESO. I ja fa 2 o 3 anys que el Departament de Matemàtiques es va quedar aquella hora i n'hem començat a fer treballs de recerca on la base era l'estadística, aprofitant. En aquests moments ja tenim l'hora de matemàtiques de més, però continuem fent el treball de recerca perquè creiem que és interessant i perquè així els alumnes de quart d'ESO treballen l'estadística i podem fer aquests treballs. I en aquest apunt, felicitar per el Premi Planter perquè ens motiva a poder participar i a motivar els alumnes de quart d'ESO perquè participin. Gràcies. Alguna altra intervenció? Doncs, si voleu tancar una mica sí. El tema. Bueno, suposo que hem de tancar ja, perquè ja estem molts passats de l'hora, no? Doncs, bueno, moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència, per la vostra col·laboració. I, bueno, ja hem dit que els materials els tindreu penjats en dos, el cremat i ja no sé on més, no? A la web. I també, doncs, bueno, en nom de tots, moltíssimes gràcies. Si voleu contactar amb nosaltres, doncs som fàcilment trobables per la web, per tant, ens podeu contactar. Quan mireu les transparències, si teniu dubtes o algun material, per algun motiu no el trobeu. I ja per acabar, doncs, també des de la Societat Catalana d'Estadística, doncs, ens posem a la vostra disposició per col·laborar, diguem-ne, i diguem-ne liderar o ajudar en les iniciatives que vosaltres pugueu tenir en l'elaboració de material, de jocs, per parlar de filosofia també i per tots els temes, diguem-ne, doncs, per parlar de Big Data i de com l'abordem, no?
y per tal de intentar aconseguir, no, doncs, que els nostres joves doncs arribin a ser unes persones que estadísticament estiguin ben alfabetitzats. Moltíssimes gràcies a tots.